Ens juguem avançar en la conquesta de drets i llibertats i, per tant, anar avançant en que aquest sigui un país amb més feminisme, amb més sobirania, amb més justícia social, amb més garanties de drets per a tothom o mantenir-nos com estem o fins i tot retrocedir en tots aquests aspectes. Entenem que els propers 4 anys, si tenim prou força i així ho decideix la ciutadania, doncs podrem avançar cap a un país on puguem resoldre qüestions com l'accés a l'habitatge o com les pensions, puguem fer enrere reformes laborals, en definitiva puguem avançar en el benestar de tota la ciutadania. I aquest és el nostre objectiu en aquestes eleccions. Som l'opció de progrés, l'opció d'esquerres. S'ha demostrat. Hi ha un vot de bloqueig, hi ha un vot de dretes i un vot d'esquerres. El PSOE serà el que li convingui, és una màquina de poder. Serà, si pot ser amb Ciutadans, serà de dretes, si pot ser amb Podem, haurà de ser d'esquerres. Però al final el vot decisiu, el vot d'esquerres, és en Comú Podem. L'objectiu és que el Pedro Sánchez torni a ser president d'Espanya, que pugui continuar amb les polítiques que durant 7 mesos han fet que cada divendres poguéssim tenir una mesura aprovada que millori la vida dels espanyols i les espanyoles, i també per nosaltres a Catalunya, pel PSC, és molt important que a Madrid hi hagi un govern socialista que entengui la situació que tenim a Catalunya, que busqui solucions que millorin també la vida dels catalans i les catalanes des d'una solució de consens, una solució dialogada des del diàleg i l'acord, que és el que nosaltres volem com a PSC, que és el que hem defensat sempre. Per nosaltres és importantíssim que Espanya pugui tenir un govern d'esquerres, perquè com a municipis, com a Rubí, com a un municipi que comença a ser gran, el fet de tenir a Madrid un govern socialista, un govern d'esquerres, un govern progressista, un govern que posa pel davant de les seves polítiques a les persones, ens beneficiarà moltíssim, moltíssim. Bueno, estamos delante de unas elecciones generales que son eminentemente importantísimas para nuestra ciudad, para nuestra ciudadanía en general. Estamos delante de unas elecciones donde nos jugamos la credibilidad, nos jugamos el prestigio de España delante de las instituciones europeas, delante de definitiva del mundo. Estamos también contentos porque tenemos una lista electoral encabezada, capitaneada por Albert Rivera e Inés Arrimadas, una lista electoral valiente, una lista electoral que está dispuesta literalmente a partirse la cara por nuestros jóvenes, por nuestros pensionistas, por nuestras familias, en definitiva. Estamos delante de una lista electoral que está dispuesta a partirse la cara por nuestra educación, por nuestra sanidad, por nuestra cultura y sobre todo por acabar con aquellos chiringuitos que de alguna manera se gestan en las instituciones, que se utilizan para dar beneficio a unos pocos. Por eso el día 28 de abril lo único que podemos hacer para garantizar esa neutralidad política en nuestras calles, para garantizar que hay otra manera de hacer política, es votando a Ciudadanos y haciendo a Albert Rivera presidente del próximo gobierno de España. Doncs amb diferents objectius. Un, per ser la primera força catalana i per tant vol dir tenir la incidència i la capacitat de vetar un possible i més que probable govern entre el Partit Socialista i Ciutadans, un govern que s'ha vist amb el suport a Andalusia, que es va veure una foto prèvia fa un parell d'anys i que ha estat 4 anys governant en aquesta ciutat. Per tant, Esquerra és l'única força política que pot fer front en aquest binomi de Partit Socialista i Ciutadans. I Esquerra, la força d'Esquerra, el que permetrà i el que ha de permetre és fer seure un altre cop, abans que es tornin a aixecar de la taula com va fer el Partit Socialista Obrer Espanyol, tornar-los a fer seure, perquè això va de llibertat. I la llibertat vol dir en tots els àmbits, vol dir des de la llibertat a decidir el propi futur, però també la llibertat a poder viure en una vivenda digna, la llibertat a tenir un lloc de treball digne, la llibertat a expressar-se i la llibertat a viure en plenitud. Perquè recordem que el Partit Socialista Obrer Espanyol no ha derogat la llei Mordassa, per exemple, i segueix aplicant, potser amb una cara una mica més amable, però que en el fons segueix aplicant les mateixes polítiques en qüestió de drets que ho ha fet el Partit Popular amb anterioritat. I per tant, a Catalunya només tenim una opció si realment volem treballar i volem garantir la llibertat de tots i cada un dels nostres ciutadans. Doncs, aquest és l'inici d'un cicle. És veritat que comencen unes eleccions, que comença una campanya, però no deixa de ser l'inici d'un cicle electoral
d'un període molt intens en què bé, treballarem per eleccions a Madrid, per eleccions a Europa, però també per eleccions a Rubí, i no deixa de ser un espai de campanya que evidentment és intens, que evidentment suposa treball, però que sobretot el que proposa la gent és unes candidatures, tant a Madrid com a Europa com a Rubí, unes candidatures que són per la gent que ens demana unitat, unes candidatures que són per la gent que ens demana transversalitat, que ens demana capacitat de consens, capacitat de pacte. Això és el que nosaltres li oferim amb les nostres candidatures, tant a Madrid com a Europa com a Rubí, us deia, per la gent que ens demana un país millor, per la gent que ens demana candidatures per no afluixar, per continuar treballant pels nostres drets. Aquest és el projecte, el gran projecte que nosaltres presentem per la nostra ciutadania i pel que treballarem intensament i pel que els diem que no hi ha res escrit, que portem moltes eleccions en què tot el que se'ns diu abans o després d'iniciar una campanya electoral no es correspon amb la realitat en el moment en què la gent exerceix el dret a vot. La gent ens demana justament el que nosaltres li oferim, aquesta capacitat d'incloure gent que no ve de les sigles, que entén que ha passat el moment d'aquests partits tancats en si mateixos, que de vegades es miren al melic i que ens demana justament aquestes coses, que ens demana la unitat, que ens demana aquesta transversalitat, que ens demana el treball per la seva Catalunya, que ens demana el treball intens, i en el fons és el que els oferim en les 3 eleccions, les que comencen ara, perquè comença ara, que són a Madrid, a l'Estat espanyol, són a Europa i a Rubí. Front Republicà neix de 3 partits, de Som Alternativa, Poble Lliure i Pirates de Catalunya, amb les línies bàsiques de blocar el Congrés dels Diputats si no aconseguim que els presos polítics i les exiliades tornin, si no es deroga el 135 i si no es reverteix les reformes laborals.